Nos ha dicho, esto es un atraco, claramente esto es un atraco, todo el mundo al suelo, y a la dependiente le ha dicho, dame el dinero, llena la bolsa de dinero, ahora. L'intent de robatori va sorprendre en Miquel, vasí d'aquest barri de Sant Antoni, al banc. Li va aparèixer que l'arma que duia l'home encaputxat era falsa i no ho va dubtar. Ha sido girarse la cabeza, yo la agarro por detrás. Le he agarrado el cuello, lo he echado al suelo y lo he reducido. Para ser sincero, me he percatado de que posiblemente eso sería no un arma real, sino una cosa de plástico. Sí, efectivamente era una cosa de plástico. Mentrestant, en aquesta ferreteria, situada just al costat del banc, na Maria i el seu fill Toni cridaran a la policia. I un client fa així, abre la porta i diu, senyora, están atracando el banco, un encaputxado, llame usted a la policía. M'he quedat jo a la policia. Ai, Toni, Toni, corre, crides a policia que estàs. I m'he quedat que no sabia parlar, no sabia, no sabia. L'home va ser detengut per la Guàrdia Civil. Curiosament, dues hores més tard es produïa un fet per escut i sense relació a poca distància del banc. Un home va intentar robar en aquesta oficina de canvi, situada a l'avinguda Doctor Fleming. Va simular que duia una pistola de ball, uns papers, i va amenaçar la treballadora d'aquesta caixa que es va amagar darrere del vidre blindat. No hi havia ningú més a l'oficina i uns minuts més tard l'home va sortir sense sous i la policia el va detenir a prop d'allà.